Benvinguts a 924 Notícies. ¡Asesino! ¡Criminal! ¿Qué es la solución? Contratos, rápido. Y punto. Si yo te lo estoy vendiendo a 2.800 euros, ¿cómo te voy a dar una garantía que a mí me cuesta 1.000? Toda mi habitación con la ropa afuera, toda tirada, aquí la mesa rota. Esta és l'habitació on el detingut Mohamed Xavi ha viscut durant l'últim mes i mig. Tot este embolic que veuen és el resultat de l'exhaustiu escorcoll que han fet els investigadors de la Policía Nacional en les últimes hores. Fontestad sigue adelante y lo hace garantizando su producción con absoluta normalidad. El canvi de vent ha fet perdre verticalitat a la columna de fum, que ara avança d'una manera més dispersa i apegada a la superfície. Els bombers asseguren que els seus efectes poden ser més molestos que tòxics per a la població. Todo apunta hacia un fallo técnico, uno de los dos apoyos que tiene ha roto. L'estructura on s'ha produït l'accident va acabar de col·locar-se fa 9 dies. Fins a aquest moment havia suportat 5 operacions d'encofrat i formigonat, durant les quals no havia trascendit cap incident destacable. Hemos como triplicado. Mira, ahí pasamos el fin de semana. D'ací a unes hores, en esta zona d'acampada no es veurà ni la gespa. L'organització s'ha preparat per a rebre 400 vehicles i 2.300 aficionats. La lluita per a refrescar les brases es lliura a molts punts de difícil accés com este a la partida del Gormach, a les faldes del Montcabrer. La idea és intentar dissuadir la presència dels gorretes ocupant el seu espai. Presidint a tot, continua la imatge que s'ha convertit un poc en la icona de la desfeta. Eixa roda que va ser tombada per la força del vent. Este mantell blanc que veuen forma part ja del paisatge comú que des de bon matí comparteixen les comarques més interiors de la província de València. La majoria d'aquestes tronades ha tingut un comportament molt semblant. Es formaven a l'interior i es desplaçaven a poc cap a la costa. En directe a aquesta població, Hernani, està Xavi Melero. Xavi, molt bon dia. Esta formació s'ha reafirmat en la seva posició d'estar en les eleccions del 9 de març. En efecte, si ahir ho sentirem a Vitoria, avui ho hem tornat a sentir a Hernani. ANB manté la seva decisió de presentar-se a les pròximes eleccions generals del 9 de març. De tornada a Madrid, la matrícula del vehicle del Solitari va alçar les sospites d'una patrulla de la Guàrdia Civil de Trànsit. Amb el vehicle encara en marxa, el Solitari va respondre amb 2 ràfegues del seu subfusell metrallador. Sí, moltíssima tensió, han sigut 10 minuts de silenci, de dolor i emoció davant una pluja intensíssima i amb el soroll de les sirenes de les embarcacions amarrades al port de Bermeo com a única melodia. L'endemà de la tragèdia, l'asfalt desfet i el formigó trencat ens indiquen el lloc de l'atemptat. Avui un santuari improvisat on desenes de ciutadans han volgut honrar les víctimes amb flors i missatges de condol. La investigació avança. Avui hem sabut que els artefactes explosius podrien haver-se muntat a França i que els terroristes haurien col·locat entre 1 i 1,5 quilograms de cloratitat. Tornem a Espanya. Ajornat el juí pel cas Pallerols, en què s'investiga la presumpta trama de finançament irregular d'Unió Democràtica de Catalunya. També en el Consell de Ministres, Soraya Sáenz de Santamaría ha dit que el govern recorrerà davant el Tribunal Constitucional contra el cobrament d'€1 per recepta mèdica que s'aplica a Catalunya. Els millors hotels i cases rurals de l'interior de les comarques valencianes es poden ja consultar en la guia Temps 2013, que s'ha posat de llarg avui a l'Albufera d'Anna, a la Canal de Navarrés. El primer premi de la Loteria de Reis ha deixat un rastre de milions al barri de Benalúa d'Alacant. Artur Mas i Oriol Junqueras es reuniran esta vesprada per a tancar l'acord d'estabilitat parlamentària per al futur govern de Catalunya. Comencem els esports amb la gala dels Premis FIFA que s'ha celebrat esta vesprada. El Baló d'Or ha sigut per quart any consecutiu per al jugador del Barça, Leo Messi. És tot de moment. Ja saben que la informació continua ací, en 924. Fins ara.